una miqueta, hem format una assemblea per què és aquesta assemblea? Per defensar els drets que teniu, no només vostres, sinó també dels nens. Sí, és una... A veure, per defensar els drets dels mestres també, evidentment, no? Però sobretot també és per defensar l'educació en general, no? Perquè sabeu que a tots nivells, des de l'escola Bressol fins a la universitat, l'educació cada vegada està sent més cara i potser més empobrida, almenys de mitjans. No dic de qualitat, però de mitjans, sí. I estem aquí com a plataforma de mestres de la Garrotxa, que l'hem fa poc, que ho dèiem, sí. Fa 15 dies que la vam muntar. Bueno, hem fet un col·lectiu de tots els mestres, una trentena de moment, per lluitar, no? per fer-nos sentir, perquè hi ha molts actes de tot arreu aquesta setmana. És una setmana reivindicativa amb el motiu de Sant Jordi. Hi ha actes convocats a nivell de Barcelona, de Girona, i aquí a Olot, doncs, també volem... També participar. En aquest moment estan representats uns quants col·legis aquí per mestres, no? I també van cridar els pares? Sí, també hi ha pares i nens i alguns avis, Tot això també sí. Hi són, La van convocar... Es va convocar des de l'Assemblea de la Garrotxa, però responent a la convocatòria d'un Sant Jordi reivindicatiu que es feia a nivell de Catalunya pràcticament. I llavors, com a assemblea, vam passar aquest missatge a totes les escoles i als pares també. No hi ha hagut, és veritat, que no hi ha hagut molta resposta, però bueno, de moment comencem i esperem doncs, que anem aconseguint que la gent es mobilitzi i sobretot que ens escoltin qui ens ha d'escoltar. No estem aquí per gust, ni per fer soroll, ni per molestar ningú, sinó doncs, perquè se sàpiga que l'educació està patint molt i que no pot patir més, no podem continuar així, ni ens poden augmentar les retallades perquè es notarà molt en la qualitat de l'ensenyament, molt, perquè ja es nota ara molts problemes tenim. Altres actes que tenim? Bueno, és que ja t'ho dic, aquesta assemblea és molt joveneta, No sé, el dia... El que segur que hi ha previst, però que encara hem de veure de quina manera respondrem aquí, és aquesta convocatòria que hi ha pel 9 de maig, que és de tot el sector educatiu i de tot l'Estat. I en un principi sembla que convoquen una vaga pel dia 9 de maig. No sé en aquí com acabarem, si acabarem parlant, segur. Què acabarem decidint? Suposo que bueno, hi haurà mestres que poden decidir que sí, altres que no, no sé quina repercussió tindrà a nivell d'Olot. Però aquest és un altre acte que n'hem de parlar com a assemblea. I aquí hem convidat a totes les escoles, a tots els pares i a tots els alumnes i a tots els nens, perquè l'educació és de tots, no? I el futur són els nens. I ja aprofito que estàs aquí per dir, aviam, que som gent però hauríem de ser menys, no? Perquè som el futur, són el futur els nostres nens i els vostres nens. No, l'educació és la base, no? És una lluita que correspon a tothom. I tant. Exactament. I tant de bo, potser un dia hi hagi més gent i més. Més recolzament, a poc a poc. Suposo que s'anirà aconseguint que la gent doncs, reclami el que hauria de ser, El que hauria de ser, que no haurien d'haver-ho tret mai. Gràcies a vosaltres, perquè així, aviam, es faran també, se sentirà més, es fa difusió. I tant.